a la meva escola? Acompanya'm. L'escola Sant Llorenç del Munt és... Estimar, ser, aprendre, compartir, innovar, diversitat, codocència, emocionar, diversió, equip, coeducació, viure, sentir, créixer, cooperar, gaudir, acompanyar, somiar, inclusió, participar, confiar, experimentar, transformar. Formar els ciutadans i les ciutadanes del segle XXI en un món tan dinàmic, amb tants canvis i avenços, és una responsabilitat i un repte per la nostra societat. És per això que l'escola fa anys que experimenta una transformació pedagògica cap a una educació innovadora amb un aprenentatge competencial i globalitzat amb el suport d'eines digitals. Apostem per un aprenentatge centrat en l'alumnat i el desenvolupament d'habilitats i competències. L'escola està oberta a l'entorn del barri i la ciutat. D'aquesta manera se senten part de l'entorn proper i entenen que amb les seves actuacions poden crear un món millor. La metodologia activa de l'escola es veu reflectida en el treball per contextos i per projectes. Apostem per un aprenentatge significatiu a partir de racons, de jocs simbòlics i material manipulatiu divers per a l'experimentació i la resolució de problemes. Fomentem l'aprenentatge cooperatiu, la coeducació, les emocions, les diferències individuals, l'esforç, la creativitat i la resolució positiva i constructiva davant les situacions quotidianes. Ens ajuden a aprendre a aprendre i a fomentar l'autonomia. Ens ajuden a viure i a treure somriures. Vols saber-ne més? Vine, t'esperem. L'escola es fa sentir com una família. Cuidem de nostres fills i de nosaltres. Les famílies ens sentim integrades i sentim l'escola com un lloc de confiança. Participem, intercanviem i compartim amb els mestres i les mestres. Per jugar als meus amics. La mestra és molt divertida. Perquè jo estic treballant aquí. És un lloc per ser sociable. iPad. Per poder aprendre i per poder tenir com un futur. Som escola, i esperem.